maleïts rius. Així s'assequessen. Ells són els culpables de veritat de tota esta malesa, de no haver-s'hi resistit, de no haver sabut defensar el poble. Al principi covava l'esperança que el riu no es deixaria dominar, que no seria possible vèncer-lo, humiliar-lo, que en qualsevol moment llançaria una riada contra les obres i engegaria a mar instal·lacions, màquines i treballadors. Any rere any ho he somiat, i encara ara ho somio. I allà dalt, allí que m'espera el poble nou, ho continuaré somiant cada nit. Demà ja em toca d'anar-me'n i no tornaré més. No vull veure com m'enruïna la casa. Ara les màquines estan parades. Demà la clarejada tornaran a funcionar. Cauran els muros i la casa ensenyarà les entranyes. I d'aquí pocs mesos no em quedarà res. Pujaran les aigües i no em quedarà res. Com ets, Arquímedes? No te'n vagis encara i parla en ell.